Vaig escollir estudiar filosofia perquè volia entendre el món d'avui. Ara més que mai és necessari el pensament crític per encarar els problemes actuals, per lluitar contra els prejudicis i per intentar proposar nous estils de vida que posin en qüestió el sistema en el que vivim. La filosofia ens dona una perspectiva global sobre la història i la societat des d'un punt de vista crític i revolucionari, així com artístic i creatiu. Escull filosofia per trobar maneres de canviar el món que t'envolta. Per què hem d'estudiar filosofia? Perquè la filosofia ens dona eines per pensar la realitat d'una manera global. L'epistemologia ens ofereix eines per mesurar de quina forma la ciència i la tecnologia estan canviant la nostra societat. La filosofia política ens ajuda a repensar com volem que sigui la democràcia. I des de l'estètica podem obtenir criteris per entendre l'art contemporani i fer les nostres interpretacions. I també la filosofia ens dona aquesta capacitat de repensar íntimament quin és el nostre sentit en l'univers, en la vida, i què és el que hem vingut a fer aquí. Per fer-ho, la filosofia agrupem models i conceptes i teories de tota la història, des de l'antiga Grècia fins al segle XXI, Orient i Occident. Així que, si no et contentes amb entendre un petit tros de la realitat amb molt detall, sinó pel contrari, vols comprendre com tot el món està interconnectat, estudia filosofia.